aquest congrés amb la conferència final per la qual tenim aquí el doctor Oriol Junqueras, professor d'Història Moderna de la Universitat Autònoma de Barcelona, que va fer una estada predoctoral a Roma consultant l'Arxiu Vaticà en relació amb les informacions de les diverses corts europees al Vaticà sobre la problemàtica de la guerra de successió i sobretot sobre la problemàtica de Catalunya en la guerra de successió. Moltes gràcies per estar aquí. Bé, bona tarda a tothom. Funciona, entenc. De fet, no caldria ni micro, em sembla. Bona tarda a tothom. Efectivament, aprofito per començar la meva intervenció fent referència al que ara deia el doctor Balcells. En una etapa ja llunyana de la meva vida, cada vegada més llunyana, d'una vida que a vegades sembla que hagin sigut dues o tres, perquè han canviat de forma substancial. Vaig fer una estada a l'Arxiu Secret del Vaticà buscant fonamentalment documentació originada en les Corts Catòliques adreçades a Roma, adreçades al Vaticà, a la Secretaria d'Estat, per això estan en l'Arxiu Secret, durant la Guerra de Successió, i centrades fonamentalment amb el que passava a Catalunya, la visió de les Corts Europees Catòliques, París, Viena, Madrid, Barcelona, que durant bona part de la guerra tenia cort pròpia, Lisboa, Múnich també, el que opinàvem sobre Catalunya, sobre el que passava a Catalunya, i també una mica en genèric sobre la guerra de successió, no estrictament l'episodi català. És cert, però, que durant una bona part de la guerra que es desenvolupa en l'escenari català, la guerra de successió comença com una guerra mundial, com una guerra que es combat simultàniament en els boscos del Canadà i a les costes de la Índia, que es combat en el Brasil i que es combat a les planes ucraïneses. Aquesta guerra, que comença com una guerra mundial, en un primer moment els catalans la perceben com una guerra llunyana, fins i tot quan hi entren a la guerra, la perceben com una guerra llunyana que es disputarà lluny de casa, si tot va bé, que serà una guerra curta. De fet, tothom es pensa sempre que qualsevol guerra en la qual entra serà una guerra curta i que serà una guerra triomfant, perquè en el moment en què prenen la decisió d'entrar a la guerra, entre altres coses la prenen perquè en l'equilibri de forces, en l'equilibri de poders, en el plat de les balances de la decisió, creuen que el bàndol aliat és prou poderós, si no, probablement no haurien entrat en guerra. Doncs aquella guerra comença com una guerra mundial, que els catalans, quan hi entren, perceben com una guerra que fonamentalment es disputarà lluny de casa seva, que serà una guerra ràpida i que serà una guerra guanyadora. Poc després, especialment a partir de 1707, esdevé una guerra dins de casa, una guerra que ja s'intueix que serà llarga i una guerra que s'intueix que almenys en els Països Catalans, almenys a la Corona d'Aragó, serà molt difícil de guanyar. En aquest, bona part d'aquest període, en què la guerra ja es combat sobre el territori català, entre de fet gairebé des del començament, però especialment des de 1707, la documentació que hi ha al Vaticà és molt rica, perquè hi ha no només els nuncis a les respectives corts, per tant, no només hi ha un nunci a Barcelona i, evidentment, un nunci a Madrid, un a la cort de Carles III, l'altre a la cort de Felip V, sinó que simultàniament, al mateix temps, hi ha els llegats pontificis que acompanyen a les tropes catòliques que estan presents en tots els exèrcits que combaten a qualsevol indret d'Europa i, per tant, també a Catalunya. I en territori català, els dos exèrcits, com a mínim hi ha dos, perquè a vegades n'hi ha més de dos, perquè hi ha un exèrcit fonamentalment castellà, hispànic, a les planes d'Urgell durant bona part de la guerra, i un exèrcit fonamentalment francès a les comarques gironines o en determinades zones del Pirineu. Per tant, sovint n'hi ha més de dos exèrcits. Cada un d'aquests exèrcits té un llegat, un enviat, un llegat. I aquest llegat, i el nunci, molt sovint envia cartes a Roma, envia cartes a la Secretaria d'Estat, a vegades al ritme d'un al dia, especialment en els moments
més intensos de cada campanya militar. I per tant hi ha una quantitat rellevant de documentació que no només parla de Catalunya, sinó que té el seu origen a Catalunya, encara que els seus autors no siguin catalans, i que està a Roma. Per tant, és una documentació força, força interessant. Aturo aquí la meva referència a l'Arxiu Secret i al Vaticà, perquè m'ha servit d'introducció, aprofitant el que deia el doctor Balcells, però de fet la meva tesi doctoral va anar per un altre camí, circumstàncies de la sempre complexa vida acadèmica, a vegades tan complexa com la vida política, i va acabar derivant cap a un altre tema que a mi m'interessava molt, que era una qüestió de pensament econòmic, d'economia i de pensament econòmic a principis del segle XVII. Si jo ara intento fer una mena de síntesi, perquè em conviden a parlar d'història i de memòria de l'11 de setembre, si hagués de fer una mena de síntesi d'aquella guerra, començaria recordant precisament això. És una guerra d'abast mundial. És una guerra en què els catalans dubten molt de si entrar-hi o no entrar-hi i de quan entrar-hi. Els catalans es plantegen, una part de la població catalana, o una part dels dirigents catalans, o una part de la societat catalana, es planteja entrar en la guerra per primera vegada el 1704. Es planteja entrar a la guerra al costat del bàndol aliat. De fet, estan en la guerra dintre del bàndol borbònic. Són súbdits de Felip V, han jurat a Felip V com a comte de Barcelona, i Felip V ha jurat les constitucions. Per tant, estan en guerra des del punt centre de la guerra. Ara es plantegen canviar de bàndol. Quan nosaltres intentem analitzar les decisions que prenen, no només la podem analitzar a partir d'allò que volien, sinó que també ho hem d'analitzar a partir d'allò que creien factible. I a vegades les coses es poden voler molt i simultàniament tenir el convenciment de que són impossibles. I el 1704 és possible, o amb tota certesa hi ha una part de la societat catalana que té moltes ganes de canviar de bàndol, però que, en canvi, quan la flota aliada arriba davant de les costes catalanes, arriba amb una quantitat de vaixells, de tropes i d'armament que sembla insuficient per fer versemblant la possibilitat d'una victòria en cas de canviar de bàndol. I la flota aliada s'acaba retirant sense haver obtingut un aixecament general a Catalunya. La flota aliada haurà de tornar un any després, torna un any després. I aquesta vegada torna després d'un seguit d'acords, d'un pacte, i torna amb efectius més nombrosos, amb més vaixells, amb més soldats i amb més armes. I també probablement amb una societat catalana que ha tingut més temps per preparar-se. I també que ha patit més la repressió de les seves autoritats. I per tant hi ha factors que els fan més propensos a canviar de bàndol en sentit positiu, perquè els aliats semblen més forts, semblen més compromesos, han portat més vaixells, més soldats i més armes, i també factors que intervenen, que faciliten la presa de decisió o que forcen la presa de decisió en sentit negatiu, és a dir, la pertinença a la corona, la pertinença a la monarquia hispànica es fa cada vegada més pesada, més insuportable a causa de l'actuació dels oficials reials, dels ministres reials i de la intuïció d'allò que poden fer encara més en el futur. Per tant, segur que més enllà dels desitjos, que són molt importants, també hi ha un càlcul de probabilitats. I és un càlcul de probabilitats difícil de fer, perquè incorporar-se a la guerra en el bàndol aliat vol dir canviar de bàndol enmig de la guerra, vol dir entrar en el conflicte tenint a les teves fronteres, com a veïns teus, la primera potència militar de l'època, que indubtablement és França,
i una altra de les primeres potències militars de l'època, que és la monarquia hispànica. Entres en una guerra on els teus enemics són els teus veïns. Entres en una guerra on els teus enemics no només són els teus veïns, sinó que estan presents sobre el teu territori i controlen les fortificacions i les muralles, per exemple, de la ciutat de Barcelona. Per tant, entrar en guerra no és canviar de bàndol a la guerra, no és una decisió gens fàcil, perquè implica enfrontar-te a un bàndol, a uns rivals molt poderosos, molt propers, tan propers que els tens dins de casa. I per tant, per prendre aquella decisió, cal que pensin que si continuen en aquest bàndol i tenen poques coses a guanyar, i també cal que pensin que si canvien de bàndol tenen coses a guanyar. En el canvi de bàndol hi tenen a guanyar, primer, que l'altre bàndol, el bàndol format pels anglesos, que encara no són britànics i no ho seran fins a 1707, pels holandesos, pels austríacs, hongaresos, una part dels alemanys, portuguesos i savoians, és un bàndol molt poderós. De fet, és tan poderós que potser no hi ha hagut un bàndol tan poderós. I per tant això és un estímul. I si no hi ha sigut mai, és possible que no hi torni a ser. És a dir, no hi ha cap garantia de que un altre dia torni a haver-hi uns possibles aliats tan poderosos que incloguin anglesos i holandesos i austríacs i hongaresos i savoians i portuguesos. I per tant, és cert que l'enemic és poderós, que està a prop i dins de casa, però també és cert que el bàndol al qual et vols incorporar sembla molt fort. I això, sens dubte, és un element d'estímul. Encara que tu vols veure la fortalesa, legítimament, normal, la vols veure prop de casa teva. I la vols veure compromesa en la teva causa. Per això, el comportament de 1704 no és el mateix que el de 1705. Què més hi tenen a guanyar en el bàndol aliat? No només la força de les armes, que sens dubte és un argument molt important, sinó també arguments de caràcter econòmic. L'economia catalana és una economia que té entre els seus principals proveïdors i entre els seus principals clients alguns dels països del bàndol aliat, fonamentalment Anglaterra i Holanda. Entre els seus proveïdors, perquè els vaixells anglesos i holandesos porten carregaments de blat des del Bàltic, des de les costes bàltiques fins a Catalunya, arengades i bacallà, que transformen la vida i les expectatives vitals de la gent, i també són els principals clients perquè són uns grans consumidors del principal producte d'exportació de l'època que sustenta totes aquestes importacions tan importants, que és l'aiguardent. Per tant, el bàndol aliat és un bàndol que sembla militarment fort, que domina les rutes navals, que et permet engranar-te en les grans vies oceàniques que dominen anglesos i holandesos i que s'extenen arreu del planeta i, per tant, permeten intuir les avantatges de formar part d'aquest bàndol, especialment si és el bàndol guanyador de la guerra. I després també hi ha consideracions de caràcter polític, i és que és en el bàndol aliat on hi ha aquelles estructures d'estat que són més semblants a les estructures d'estat que la majoria dels catalans de l'època volen preservar, que són aquestes estructures parlamentaristes, amb tantes cometes com vulgueu, constitucionalistes, d'una sobirania compartida o a vegades d'uns estats composats. I per tant, els teus referents polítics a nivell europeu
aquells que et poden servir com a model, aquells als quals tu t'assembles més, aquells que defensen models que s'assemblen més als que tu vols defensar, estan en el bàndol aliat. I són anglesos o holandesos una altra vegada. O en menor mesura, o des d'una altra perspectiva, els imperials. Per tant, hi ha diversos elements que estimulen a canviar de bàndol durant la guerra. La repressió creixent per part del bàndol borbònic del qual formes part, la intuïció de, més repressió, una intuïció que no es basa en una opinió sense fonament, sinó que es basa en el coneixement del que ha passat a la Catalunya Nord, del que ha passat amb els teus cosins, cunyats i d'altres parents, del que ha passat amb la prohibició de la llengua catalana, amb l'arruïnament dels castells, amb els impostos sobre la sal, etc, etc. Per tant, hi ha una experiència directa, quotidiana, immediata, propera del que vol dir el règim borbònic, del que vol dir la política borbònica sobre una part del país. Per tant, la repressió creixent i la intuïció de la repressió futura, posada al costat en la valoració de la fortalesa del bàndol aliat, de la rellevància de les relacions comercials i econòmiques en general amb el bàndol aliat i de la rellevància del model polític que representen, ajuda a entendre el posicionament de molts catalans en aquest moment. Faig un breu parèntesi, si voleu, una nota a peu de pàgina. Ara fa un moment, parlant amb el doctor Simón, aquí fora, comentàvem la qüestió de les lleialtats, de quines viles i ciutats van ser més lleials i menys lleials. Quan nosaltres intentem analitzar això, quan intentem analitzar, no ho podem analitzar només des de la perspectiva d'allò que volien o haurien volgut, sinó també de la perspectiva d'allò que van considerar possible. És més fàcil ser lleial quan entre tu i l'exèrcit enemic hi ha unes muralles molt gruixudes, farcides de canons, que disparen moltes bombes i amb molts soldats professionals. I és molt difícil mantenir les lleialtats quan entre la teva població i l'exèrcit enemic no hi ha cap muralla, o hi ha una simple muralla medieval, quan no tens gaires canons i no tens gaires soldats. Per tant, no només compta allò que vols, sinó allò que pots, o allò que tu creus que és factible. I això també és vàlid en l'anàlisi de la decisió d'entrar en guerra. Tanco la nota peu de pàgina i torno al text principal. Aquesta reflexió sobre les decisions que es prenen, com prenen les decisions, a partir de quins criteris prenen les decisions, resulta encara més rellevant, resulta encara més corprenedor, més impressionant, si intentem entendre no la decisió de 1704 o de 1705, sinó la decisió de l'estiu de 1713. Perquè a l'estiu de 1713, quan prenen la decisió de continuar dins de la guerra, de continuar en guerra, no estan prenent la decisió de continuar en una guerra o d'incorporar-se en una guerra que intueixen que serà llunyana, que serà ràpida i que serà triomfant, sinó que prenen la decisió sabent que la guerra ha sigut llarguíssima, que ha devastat el país diverses vegades i en tot cas l'ha devastat de forma extensiva, que és un país ocupat no només per unes quantes tropes enemigues, sinó per un exèrcit enemic immens, per un exèrcit enemic que a més ja no té que combatre a cap altre front i que per tant es podrà concentrar exclusivament sobre Catalunya, que a més tu aquesta vegada comences aquesta nova guerra, perquè en molts aspectes és una nova guerra, amb menys territori que mai, ni tan sols Tarragona no poden salvar perquè les tropes aliades l'entreguen abans de retirar-se, amb menys territori que mai i amb menys aliats que mai, perquè ja saps que els teus aliats
aquells que havien permès prendre la decisió de 1705 amb una certa confiança ja no hi són. I per tant, en la presa de decisió de 1713 i amb la decisió que es pren de facto, si no formalment, si no recollida institucionalment, si de facto cada dia, cada matinada, durant tots els dies que duren els 13 mesos de setge, és una decisió més difícil d'entendre, en la qual intervenen factors nous a la decisió, que no són factors només d'allò que vols una altra vegada, que és molt important, no només d'allò que desitges, no només d'allò que t'agradaria, que no són factors exclusivament polítics, sinó que també són, al costat dels polítics, que indubtablement hi són, la defensa de les constitucions, sinó que també són elements, per exemple, de caràcter militar. L'esperança de que les decisions preses en el conjunt del continent canviïn, de que els britànics, ara sí britànics, des de 1707, canviïn d'opinió, que el canvi de rei en el Regne Unit modifiqui les condicions internacionals, que el canvi de govern en el Regne Unit modifiqui les condicions internacionals, que l'emperador finalment, encara que només sigui una vegada a la vida, compleixi algunes de les moltes promeses que ha fet i que les esperances que mai ha deixat d'alimentar es concretin alguna vegada, però en tots aquests elements també intervenen. Quan nosaltres, espero que el que he explicat fins ara s'entengui, diguem-ne, que és que una de les qüestions més interessants que la història ha d'intentar resoldre és entendre a partir de quins criteris les persones han pres les decisions que han pres. No només és rellevant entendre o conèixer les decisions que han pres, sinó en quin marc de referència les han pres i quins elements han contribuït a que la decisió presa fos aquella i no una altra. I entre aquests elements hi ha multitud de variables de caràcter identitari, cultural, polític, institucional, econòmic, comercial, militar, i s'hi barregen les pors i s'hi barregen les esperances, com sempre. I nosaltres ho podem entendre perquè nosaltres compartim amb tots els altres humans un seguit de valors i d'actituds intel·lectuals i emocionals que ens permeten posar-nos en el seu lloc i entendre les seves decisions. No només conèixer-les, sinó entendre-les, entendre els mecanismes pels quals han arribat a aquella decisió. Que no necessàriament vol dir compartir-los, o que és absolutament indiferent si els compartim o no. No és rellevant si compartim aquella decisió o no la compartim. Quan l'analitzem des de la perspectiva de l'historiador, el que és rellevant és si la podem entendre i, per tant, la podem explicar. És a dir, si podem ajudar a d'altres a entendre-la. Aquestes reflexions també ens permeten entendre la interpretació, la visió que després, al llarg del temps, hem tingut sobre la Guerra de Successió i, molt en especial, en el moment culminant de la guerra, que és el moment final, l'episodi final, o gairebé final, que és la caiguda de Barcelona. L'11 de setembre de 1714, després de més de 10 anys de guerra general, després de 10 anys de guerra sobre el territori català, després de 13 mesos de setge sobre la ciutat de Barcelona, després de diversos setges que ha patit la ciutat de Barcelona en els últims anys, amb un exèrcit de 90.000 soldats enemics sobre el territori català, és a dir, amb més soldats enemics que famílies existeixen en el país,
amb una part d'aquest exèrcit, 40.000 soldats aproximadament al voltant de Barcelona, o almenys en els moments culminants del setge, que es poden renovar sempre perquè poden cobrir les seves baixes sempre, mentre que les baixes dels defensors no poden ser cobertes, i després d'un setge que no només ha durat 13 mesos per part de 40.000 soldats enemics, és a dir, més soldats enemics que habitants dintre de la ciutat, i una proporció de combatents de 10 a 1 a favor dels assaltants, i a mesura que avança el setge pitjor, perquè les baixes dels defensors no es poden cobrir, i després de 30.000 bombes llançades sobre la ciutat, gairebé una per habitant. No és gens estrany, doncs, que després de tot això que acabo d'explicar en poques paraules, però que vol dir moltes coses, la nostra atenció es concentri fonamentalment en aquell episodi final i en aquella resistència a ultrança que s'intenta fins als últims instants d'aquell matí, d'aquell migdia gairebé, de l'11 de setembre de 1714. I per tant, la nostra mirada, la memòria de l'11 de setembre de 1714, de la Guerra de Successió, es concentra en aquells últims moments. I aquesta memòria, aquesta interpretació dels fets, i atès que les preguntes gairebé sempre, no m'atreveixo a dir que sempre, però gairebé sempre les fem des del present i les respostes les esperem o les hauríem d'esperar, i els matisos no són casuals, diguem-ne, i els temps verbals i les estructures verbals tampoc, les hauríem d'esperar des del passat, és evident que la memòria de l'11 de setembre, la memòria de la Guerra de Successió, està condicionada per les pors i les esperances de cada moment històric. I per tant, és perfectament possible, no només possible, sinó altament probable, que durant llargs de períodes de temps en els quals no trobem cap referència a l'11 de setembre, això no impliqui que la memòria hagués estat esborrada. Que no se'n parli, que no apareguin els textos, que no hi hagin frases cèlebres, no vol dir que no estigui en la memòria de la societat. Pot voler dir que parlar-ne era inviable, era impossible, no era factible, que les pors eren massa grans i les esperances massa petites com per gosar parlar-ne. I durant bona part del segle XVIII, segurament, la por, una por que no està mancada de fonament, la repressió, no només la guerra, sinó la repressió va ser duríssima, no només a Barcelona, o no especialment a Barcelona, encara que també, i cada vegada en sabem més, i hi ha gent que en sap molt més que jo d'això, de gairebé tot, però això també. Potser no especialment a Barcelona, però també a Barcelona i en el conjunt del país, i a molts indrets del país, la repressió va ser brutal, brutal. I no només en el Principat de Catalunya, sinó en el conjunt dels països catalans, i potser especialment, o potser en certs aspectes molt especialment, o potser en determinats àmbits, molt especialment en el País Valencià. Per exemple, la repressió contra l'Església probablement va ser molt més dura al País Valencià que al Principat de Catalunya. Molt més dura. I en la documentació que hi ha a l'Arxiu Vaticà es veu, s'explica. I segurament això ajuda a explicar també, conjuntament amb molts altres factors, ajuda a explicar alguns dels comportaments diferencials entre el Principat de Catalunya i el País Valencià
al llarg dels últims 3 segles. Per tant, deia, el fet de que durant llargs períodes de temps no hi trobem referència no vol dir que la memòria hagi desaparegut. Vol dir que en la combinació de pors i esperances no resulta recomanable expressar-ho públicament. No resulta recomanable fer-ne una referència en un discurs públic. No resulta recomanable posar-ho per escrit. Però, en canvi, probablement està molt present en la memòria de la gent. Entre altres coses, perquè durant el segle XVIII, fins i tot a finals del segle XVIII, és molt fàcil que moltes persones adultes a finals del segle XVIII hagin tingut referència familiar directa de persones que en van ser testimonis de la Guerra de Successió. I, per tant, és una experiència que s'ha transmès dintre de la família i és altíssimament probable que persones que eren joves durant la Guerra de Successió o que eren nens durant la Guerra de Successió hagin tingut ocasió d'explicar-ho quan ja eren avis a persones que són vives a finals del segle XVIII. Per tant, és una comunicació d'un testimoni directe. No és gens difícil que se'n faci referència. I, per exemple, se'n fa referència en dietaris, l'autor dels quals, com que està convençut que no ho llegirà ningú que no sigui ell, o potser és un fill, ho escriu. Ho explica. I potser una de les maneres de descobrir que això és viu és l'ús que en fan no els amics, sinó els enemics. Poso un exemple. Quan els napoleònics opten per utilitzar el record de la Guerra de Successió i de l'11 de setembre en un intent de guanyar els cors i les ments dels catalans incorporats directament a l'imperi i en un intent d'augmentar les distàncies emocionals i intel·lectuals amb Espanya, segurament no ho utilitzen perquè sí. Si aquell argument no hagués estat útil, probablement no l'haurien fet servir. Si no pensessin que aquell argument pot ajudar a aconseguir l'objectiu, probablement no el faran servir. Encara que només sigui pel cost d'oportunitat que té utilitzar un argument inútil. Que vol dir que mentrestant no estàs utilitzant un de més útil. Per tant, és possible que la millor manera de detectar la vigència de la memòria estigui no en l'ús que la gent del país no s'atreveix a fer, sinó en l'ús que els altres en fan. O en les instruccions dels capitans generals de finals del segle XVIII, dels capitans generals que són la màxima autoritat a Catalunya, perquè és un país ocupat i militarment ocupat, fan referència a aquells fets i a la necessitat que això s'oblidi. Però quan algú insisteix en que s'ha d'oblidar, vol dir que no s'ha oblidat, perquè ningú insisteix en oblidar alguna cosa que ja ha oblidat, perquè ja ha oblidat, no? Lògic. I l'altre element que ens dona pistes sobre la vigència de la memòria d'aquest episodi és quan la por disminueix prou i l'esperança creix prou com perquè hi hagi l'estímul d'utilitzar-ho. Llavors, la nostra mirada
l'historiador sovint ha de ser intuïtiu de la mateixa manera que ho és el metge que diagnostica o que ho és el policia que investiga, que és entremig de símptomes nombrosos i de pistes gairebé infinites, detectar quines són les realment importants. Doncs historiador, tres quarts del mateix. Entre una infinitud de documents ha d'intentar seleccionar quins són els que realment són rellevants per respondre a la pregunta que ell fa. Doncs la nostra mirada, com la mirada d'un policia, com la mirada d'un metge, que ha de fer un diagnòstic diferencial, es pot centrar en les llargues continuïtats, perquè això sempre és interessant d'explicar per què determinades coses duren tant de temps, o en els episodis de ruptura. Si mirem els episodis de ruptura, els moments de ruptura en els quals la por disminueix prou i l'esperança es fa prou gran, emergeix cada vegada el record, la memòria del 1714, de l'11 de setembre de 1714. I en poso un exemple. La primera vegada que s'escullen regidors republicans a l'Ajuntament de Barcelona a principis dels anys 40 del segle XIX, la primera vegada, no és la segona, ni la tercera, ni la quarta, ni la cinquena, la primera vegada, el primer gest carregat de simbolisme que fan és agafar un pic o uns quants pics i unes quantes pales, a travessar el passeig de l'Explanada, anar fins a la muralla de la Ciutadella i començar a desmuntar-la. I expliquen per què la volen desmuntar. Perquè és el símbol de la repressió, de les llibertats, ho expliquen. Per tant, si la primera vegada que tenen ocasió de parlar-ne en parlen, vol dir que fins aleshores no n'havien parlat perquè no podien. I una altra vegada, l'acció repressiva és molt il·lustrativa d'allò del qual els repressors tenen por. I si en tenen por, potser no és perquè sí, sinó perquè saben que allò és important. I si saben que és important és perquè intueixen que allò hi ha molta gent que ho deu compartir. Què fan? Els detenen i els forcen a punta de baioneta a tornar a posar les pedres que han arrencat. Si no fos rellevant, no ho farien. Per tant, la memòria dels fets segurament era prou viva a principis dels anys 40 del segle XIX, abans de l'esclat de la Renaixença, abans de l'esclat de la nova historiografia del segle XIX, ja era prou viu com perquè això fos rellevant. Ja estava prou generalitzat com perquè aquells pensessin que el primer que havien de fer era allò, i explicar-ho, i que els altres pensessin que el primer que havien de fer era castigar-ho. Per tant, probablement no cal la feina dels historiadors reconstructors de la història o explicadors de la història perquè allò tingués rellevància en la memòria col·lectiva. Sens dubte, sense la feina d'aquests historiadors, tot hauria sigut més difícil després. Però aquells historiadors hi dediquen atenció segurament perquè allò és prou viu, perquè mereix l'atenció de la gent, perquè ells intueixen, saben que allò és rellevant. Ara faig una altra nota de peu de pàgina, al revés, aquesta vegada mirant endavant. Si... Vigilo l'hora, que no ho faig mai, però ja s'acaba el temps, diguem-ne.
Per tant, la nota veu de pàgina gairebé serà l'excusa per la conclusió. Si el país, si la cultura, llengua, els projectes econòmics, els projectes culturals del país han sobreviscut, i no només han sobreviscut, sinó que en molts moments han excel·lit, és probablement, i simplifico molt, i per tant com que simplifico molt em deixo moltes coses pel camí, i com que tinc poc temps ho diré una mica de forma provocadora, i vosaltres em perdonareu la provocació perquè entendreu que en el fons la provocació és una manera d'explicar-me el més clar que puc amb el menys temps possible. Si ha sobreviscut ha sigut per la combinació de dos grans factors. Un, el caliu de la gent, el caliu de les famílies, la brasa que conserva l'escalfor en la intimitat de les llars, dels cors, de les memòries, de les generacions que succeeixen. A vegades una brasa discreta, oculta, gairebé invisible o invisible del tot als ulls d'aquells que s'ho miren des d'uns quants metres de distància, però càlida per a aquells que hi són a prop. La llengua ha sobreviscut per això. El saber fer de la tradició menestral i industrial del país ha sobreviscut per això, per aquest aprenentatge gairebé íntim, discret, sovint ocult, però ha sobreviscut per això. I això s'ha combinat segurament amb un altre factor que ha sigut del tot imprescindible perquè aquest primer hagi pogut ser efectiu. La brasa sola no hauria reprès si no hi haguessin hagut alenades d'aire nou carregat d'oxigen. I aquestes alenades d'aire nou que s'han anat produint al llarg del temps són les aportacions, a vegades brillantíssimes, d'unes poques persones, a vegades estrictament individuals d'unes poques persones, que han excel·lit no dins de Catalunya, sinó que han excel·lit a nivell mundial i que han donat orgull i projecció a una voluntat de ser que es conservava en la intimitat, en el compromís familiar. Va haver-hi uns anys que aquest país només tenia una universitat, i ara ve un to provocador, i probablement era tan dolenta que el millor hauria sigut tancar-la i no tenir-ne cap de tan dolenta com era. I tot i així, el país va donar al món alguns dels millors arquitectes, dels millors metges, dels millors músics, dels millors lingüistes, dels millors historiadors. Gaudí, Trueta, Casals, Coromines, Sol de Vila, és igual. Alguns dels millors, no a nivell català, a nivell del món. Gent que feia excel·lir aquella brasa, que la feia recuperar, que li donava i la convertia una altra vegada en flama. Sense la brasa no hi hauria hagut mai la flama. I que ens projectava arreu del món i que ens omplia d'orgull. Bé, aquesta combinació en el qual em sento necessitat de justificar-ho. Quan jo vaig arribar a la universitat la primera vegada, ara us explico una intimitat personal, però jo crec que il·lustra el que volia explicar avui. Quan jo vaig arribar a la universitat per primera vegada, fora del meu àmbit familiar, jo no havia conegut mai cap independentista. Mai cap. I quan hi vaig arribar, el meu company ho era. I va ser un descobriment extraordinari.
per mi. I és molt legítim que per molts de vosaltres no només no sigui extraordinari, sinó que sigui una gran desgràcia, diguem-ne. No passa res, no passa res, és només per il·lustrar el que ho vull il·lustrar ara. I el de l'altre costat també ho era. La meva generació ja no hauria d'haver-ho sigut. I va haver-hi molta gent molt poderosa que durant molt de temps va fer tot el possible per escombrar-nos, per esborrar-nos, per fer-nos desaparèixer. I en canvi estàvem allà. I si estàvem allà és perquè d'alguna manera aquest amor per la llibertat, pel país, per la tradició, pel futur, per l'esperança, aquest estar enamorat de l'esperança, havia sobreviscut. I perquè també hi havia algú que havia escrit coses que eren prou rellevants, prou interessants, prou importants, prou extraordinàries, com perquè no ens sentíssim sols. Això és el que explica la pervivència de la memòria i ajuda a explicar per què l'esperança, com tantes vegades, també ara, finalment, sempre acaba guanyant a la por. Moltes gràcies. Amb aquestes paraules encoratjadores posem fi a aquest congrés que en nom de l'Institut d'Estudis Catalans crec que ha sigut, i ho puc dir perquè jo no he estat un participant actiu, ha sigut un èxit, i donar-los les gràcies a tots vostès per la seva assistència, el seu interès, la seva participació, i també a tots els professors, a tots els historiadors que han desenvolupat les comunicacions i que han respost a les seves preguntes. Bona nit i moltes gràcies a vostès.